adultos, els ninos de peluche. I aquest nen escova, escombra en l'escombra de fusta. Sí? Oh, està banyant el nino a la banyera. L'escuma. Eh? Sí, intenta el cabell amb sabó. I aquí, que està regant la flor groga. Eh? Tornem aquí, al vestit. Això és un peto blau, amb una samarreta de màniga llarga blanca. I unes bandes blaves. Oh! Ui, que soc el cap! Oh, quins braços! Aquest nen porta bolquer. Tu què has fet avui, amb el bolquer? On t'has fet pipí? El bolquer? Sí? Ospa, a l'orinal. Saps què ha fet? Ha ficat l'orinal a la cabana i llavors fa veure que ha fet pipí i s'ha fet pipí a sobre. Al bolquer no, a l'orinal. Què has de fer? A veure, anem a passar una altra. Els animalets m'agraden molt. Què? El bu-bu-bu-bu. El gos fa bu-bu-bu-bu. I el pollet, què fa? Quins cantes una cançó? I el gatet, què fa el gat? Què meula? Miau, miau el gat. De cat? Aquest quin és? El porc. I la vaca? Què fa la vaca? Què fa la vaca? Muuu! Molt bé! El cavall! Com es pot veure, és que ja no sé per quin vas. Trying to imitate animal sounds. Jo ja no sé per quin vas. Per quin vas, ara? Having fun. Quin estàs fent? Escolta.